crustacis que tenen una estructura calcària. I aquest àcid carbònic pot estar destruint aquestes estructures calcàries. Això és molt important també, sobretot en el plàncton petitet, del que s'alimenten alguns peixos com sardines, anxoves, perquè també hi ha molts copèpodes i crustacis molt petits que tenen estructures calcàries. No sabem com pot afectar, però realment és una cosa a tenir en compte. Per altra banda, tenim el tema de la temperatura. Aquest sí que és un tema també... Vaja, ens ha coincidit la... com sabeu, la temperatura està augmentant. Això és un gràfic, no sé si el podreu veure, que me l'ha portat el Gabriel, que és des de l'any 71 fins al 2018, o sigui, fins l'any passat, la...